Fa mes i mig, una amiga em va portar a un festival a veure Mamma Mia per primera vegada. Mai l'havia vist abans i el poc que sabia és que era un musical i pràcticament el Fast and Furious de les dones blanques i els gais. I cal dir que va ser una experiència peculiar. La pel·lícula em va deixar més aviat indiferent, però la reacció del públic em va fascinar. La gent aplaudia, cantava les cançons, repetia els diàlegs en veu alta i fins i tot ballava. I de camí a casa no podia evitar preguntar-me... Per què? Què té aquesta pel·lícula d'especial? Què fa que a la gent li arribi tant la seva història? Sabeu, l'art és universal. Hi ha pel·lícules, pintures, videojocs i música per a tothom. I si l'art és per a tothom, sense excepció, és perquè al capdavall els seus temes i missatges són producte d'experiències humanes col·lectives. Per molt que potser algunes trames semblin pura fantasia. Per exemple, Blade Runner, rere aquell univers distòpic d'alta tecnologia i llums de neó, posa sobre la taula una qüestió universal i atemporal. Què és el que ens fa humans? Així que Mamma Mia havia de ser així també, tot i que jo no sapigués trobar-li el què exactament. I sí, hi ha un intent de parlar sobre estar en pau amb nosaltres mateixos i valorar allò que tenim... Però més enllà d'això, quines lliçons podem extreure d'aquesta pel·li? Que l'amor sempre guanya? Nah, hi ha d'haver alguna cosa més, així que m'he proposat descobrir-ho i esbrinar exactament què fa que la gent gaudeixi i connecti amb la història i els seus personatges. I suposo que una bona manera de començar és precisament a través d'aquests personatges. A la pel·li tothom és simpàtic, feliç i gaudeix, des dels turistes borratxos fins als habitants de l'illa. I sí, hi ha drama, però siguem honestos, és bastant barat i tampoc se li dona gaire espai a la pel·li. La protagonista d'aquesta història és la Sophie, una simpàtica noia de 20 anys que viu una vella però recòndita illa de l'Egeu a l'hotel de la seva mare. A més, està a punt de casar-se amb el seu xicot. Qualsevol pensaria que la seva és una vida idíl·lica, però la pel·lícula s'afanya a deixar clar el seu conflicte. Ha passat tota la vida insatisfeta perquè no ha conegut son pare i ara està gairebé segura de saber qui és, i els candidats possibles són 3. En Sam, un arquitecte, en Harry, un banquer de Londres, i en Bill, un bohemi amb un clar síndrome de Peter Pan que viatja pel món. Però Mamma Mia és una pel·lícula eminentment femenina, així que l'altre trio de la història, la dona i les seves amigues Rosie i Tanya, són amb diferència el grup amb més presència de la pel·li. Tenen molta química i protagonitzen la major part dels gags còmics. La segona protagonista, de fet, és la dona, la mare de la Sophie i propietària de l'hotel. És fàcil connectar amb la seva història. Se la mostra tan forta i decidida com vulnerable i neguitosa. La veiem gaudir amb les seves amigues i patir per la seva filla. És amb diferència el personatge més humà de la pel·li i a més la interpreta la millor actriu de totes les que hi surten, així que és normal que tanta gent hi connecti. A més, protagonitza la que és per molt l'escena més maca de la pel·li. Resulta que, darrere d'un hotel rústic a una paradisíaca illa grega, s'amaga una història sobre una dona soltera i repudiada per la seva família. Una dona que ha d'intentar sobreviure i criar la seva filla a un país estranger. I bé, és que precisament d'això va la pel·lícula. No d'una boda o de pares perduts, sinó de la relació entre una filla i la seva mare. Cosa que suposa un rebuig d'aquell trop cinematogràfic en què la motivació i conflictes d'un personatge femení s'originen al voltant de la seva figura paterna. I no és l'única expectativa que trenca. La pel·li ho fa sovint. Com ara quan planteja 3 dones i 3 homes solters de la mateixa edat i no fa que acabin junts. O com quan el nòvio de la Sophie s'emprenya amb ella just abans de la boda però no la cancel·la. Un altre clixé. O quan els 3 homes accepten tot d'una compartir la paternitat de la Sophie entre ells, sense cap conflicte ni competició. De fet, Mamma Mia està impregnada d'un més que evident subtext feminista. No és casual que la majoria de fans de la pel·lícula siguin dones. No només les protagonistes són dones, sinó que els conflictes i evolució dels personatges estan abordats des d'una perspectiva clarament femenina. Des de la dona sentint culpa per la seva promiscuitat fins a la Sophie arribant a la conclusió que no li cal cap figura paterna a la seva vida, perquè aquest rol ja el va dur a terme la seva mare. A més, el comportament dels homes és bastant atípic per a una pel·lícula del gènere. Per exemple, tenim aquella escena del nòvio de la Sophie amb les seves amigues, o el fet que 3 homes de mitjana edat passin junts la major part del temps, i no es barallin malgrat tenir conflictes d'interessos. Com ja he dit, tot i que hi hagi drama i conflictes, no se li dona ni el pes ni l'espai necessari. Són gairebé una excusa per a retenir la nostra atenció perquè, sense conflicte, no hi ha interès ni evolució. Així que la majoria de gent que recorda Mamma Mia ho fa pensant en les cançons, les coreografies, l'humor barat i les belles estampes de l'illa. I és que Mamma Mia busca ser una pel·lícula viva i agradable.
cosa que manifesta no només el seu guió i personatges, sinó la seva presentació visual. I no parlo únicament dels paisatges grecs, sinó del color. Mamma Mia té una paleta de colors ben viva i saturada. El sol brilla amb un groc roent que evoca aquelles estampes de la bona vida mediterrània que tant agraden als turistes. I la roba dels personatges és un dels aspectes on més es manifesta la colorimetria de la pel·li. I en aquest aspecte també hi ha un clar biaix de gènere. I si el centre de la pel·lícula són les dones, té sentit que vagin vestides amb robes de colors intensos i patrons vibrants, mentre que els homes la major part del temps van vestits amb colors apagats i neutres que no els fan destacar. Però a Mamma Mia hi ha clarament 3 colors que destaquen sobre la resta: blau, blanc i vermell, cadascun amb les seves atribucions i significats. El blau és, sens dubte, el color més present de la pel·lícula. El veiem constantment al cel i al mar que envolten l'illa, però també als edificis i, sobretot, a la roba dels personatges. El blau és un color amb moltes lectures, però una de les seves atribucions és la fortalesa, la seguretat i la tranquil·litat, però també la depressió i la melancolia. El blanc també hi és ben present, sobretot a l'hotel i a la roba dels personatges, i està associat a la puresa i la innocència, la joventut i la vulnerabilitat. No és casual que la Sophie sigui el personatge qui més acompanya aquest color. Encaixa perfectament amb la seva personalitat i objectius. La dona és el personatge en què l'ús del color a la roba té més presència al llarg de la pel·lícula. La primera vegada que apareix ho fa amb una granota blava sobre una blusa blanca, cosa que resumeix a la perfecció la situació inicial del personatge. La dona és presentada com una dona independent, segura i amb iniciativa. Dirigeix l'hotel i sembla ser que no descansa gairebé mai. Així que té sentit que no només la seva roba sigui blava, sinó que sigui una granota d'aquelles que tant evoquen el treball manual. Tampoc és casual que la blusa sota la granota sigui de color blanc. Com ja hem dit, el blanc simbolitza la joventut, la vulnerabilitat i la innocència. Així que podríem concloure que sota aquesta imatge de dona forta i emancipada s'amaga una gran vulnerabilitat i un desig de ser estimada. Un conflicte que arrossega des de la seva joventut. Aquest significat queda reforçat a l'escena en què descobreix els seus 3 exnòvios. Si t'hi fixes, la granota penja només d'un costat, cosa que deixa més descobert el blanc de la blusa, perquè aquesta reunió ha revifat el seu passat i l'ha abocat a un conflicte que la deixa més vulnerable. De fet, a la següent escena la veiem plorar desconsolada i quan les seves amigues l'animen, veiem com una d'elles li torna a acordar. Més tard, quan sembla determinada a no deixar que els seus exnòvios intervinguin a la boda, se la mostra amb indumentàries totalment blaves, on aquell blanc de l'inici ja no hi té presència. La seva indumentària torna a canviar quan arriba a la boda, amb aquell vestit tan recarregat on el blau ja no és majoritari, i amb el mocador vermell que l'acompanya, i que representen perfectament el moment més important del conflicte intern del personatge. La darrera evolució de la seva indumentària correspon a la seva boda amb el Sam, moment en què porta el mocador vermell sobre el seu vestit, com a símbol de la seva reconciliació sentimental. Així que bé, és normal que una pel·lícula tan optimista i alegre i amb una presentació visual tan colorida caigui tan bé. És normal empatitzar amb uns personatges amb uns conflictes tan senzills i humans, i és completament normal fer-ho amb una mica d'enveja. A qui no li agradaria passar un cap de setmana ballant i emborratxant-se a una illa tan idíl·lica com la de la pel·lícula? És normal. Però està bé que ho sigui? Sabeu, anava a escriure que si trec el pilot automàtic i em poso les ulleres de crític, a aquesta pel·lícula se li poden extreure coses molt problemàtiques. Però estaria mentint, perquè, de fet, m'he hagut d'esforçar una mica per a trobar-li coses bones a aquesta pel·lícula. Els meus primers visionats no feien res més que trobar-hi coses molt qüestionables. Tant que el que pretenia respondre a la pregunta per què Mamma Mia agrada tant ha acabat esdevenint una altra pregunta encara més complicada. Per què Mamma Mia agrada tant, tot i ser una pel·lícula tan problemàtica? Però anem per parts. Una de les coses que més evidents se'm van fer quan vaig veure la pel·lícula per primera vegada és que la seva premissa i personatges estan plantejats claríssimament des d'una perspectiva benestant, de classe alta. Anem a fer un repàs dels personatges i de com són presentats. Primerament, el trio d'homes protagonistes són en Sam, un arquitecte d'èxit que és presentat a un edifici d'oficines del que sembla ser Manhattan. Apareix darrere d'un finestral amb la resta de la ciutat als seus peus, i fins i tot el veiem acomiadar-se del que semblen ser uns empresaris estrangers. Així que podem deduir que la seva feina és tan exitosa que atreu inversors d'arreu de tot el món. En segon lloc, en Harry és un home de negocis que és mostrat sortint del que sembla ser la seva casa de Londres. La seva classe social es fa més que evident quan és acompanyat per la dona del servei i portat a l'aeroport per un xòfer.
De fet, ni tan sols es molesta a deixar les seves coses al portaequipatges. Per últim, el personatge d'en Bill, que se'ns és mostrat conduint una moto per Marrakeix. La seva presentació contrasta amb la de la resta. No sembla un pijo, però aleshores puja a un vaixell. Més tard se'ns és revelat que viatja arreu de tot el món escrivint guies de viatges. I sabeu que tenen tots tres en comú? Que són rics, molt rics. Tan rics per a poder permetre's agafar-se uns dies de vacances i viatjar a Grècia perquè els hi arriba una invitació a la boda d'algú que no coneixen. De fet, quan els veiem junts, què és la primera cosa del que sentim parlar? Efectivament, de negocis. Ara anem a fer-li una ullada al trio femení. La Rosie és una cuinera i autora d'èxit internacional, tan famosa que la reconeixen a una recòndita vila de pescadors de Grècia. La Tània viu de la fortuna que ha pogut reunir arran 3 divorcis amb homes rics. Ja està, no s'has explicat res més. Bé, això i que ha pesat per més quiròfans que el nas de la Belén Esteban, amb els diners que això implica. I per últim, la dona, que semblaria un cas a part, perquè ella és una Kelbos, una dona feta a la seva mateixa mida, una dona forta i independent que regenta el seu propi negoci. Això ens vol fer pensar a la pel·li quan la mostra arreglar la finestra, conduir un 4x4 o quan diu que ha oblidat recollir la bugada. Fer-la vestir amb aquella granota blava tampoc és una coincidència, ja que és un símbol que evoca el treball manual i que tenim tots molt paït a la cultura popular. De fet, té aquell número musical amb la cançó Money Money, en què se la veu lamentar-se de no tenir prous diners. I aquesta escena em fa molta gràcia perquè, si us hi fixeu, l'únic que fa és repartir bitllets i pagar factures. I això és molt important perquè sembla que la pel·lícula ens està dient que el seu problema no és que no arribi finals de mes, sinó que no guanya diners, que no pot acumular-ne prou per a retirar-se. Fantaseja amb un home ric amb el qual no haver de tornar a treballar mai més i poder fer tot el que li roti. I a qui no li agradaria, oi? La diferència és que ella diu tot això mentre té a mitja illa treballant al seu hotel i organitzant la boda de la seva filla. No m'estranya que els conflictes dels personatges hagin de ser tan senzills i genèrics, perquè com empatitzes amb aquestes persones? El seu estil i condicions de vida són tan radicalment diferents de les nostres que es poden permetre que la seva màxima preocupació sigui haver d'escollir quin pare ric vull. I també intentar no arruïnar la boda de la meva filla, de la qual, per cert, s'encarreguen uns desconeguts que tinc a sou. Aquí ningú ha de bregar amb arribar a finals de mes o matar-te una feina de 8 hores diàries, amb la barrera cultural que suposa haver de marxar a un altre país o amb organitzar el pressupost d'una boda amb pocs recursos. I parlant de problemes reals, els autòctons no tenen presència. No diuen res, no tenen vida pròpia i, de fet, treballen per a la yanqui de torn. Només serveixen per a romantitzar la fantasia del turista promig al Mediterrani i per a fer les feines que ningú vol fer però que cal fer. Coi, si fins i tot van vestits com si encara fóssim a la postguerra. Els autòctons són el barquer que porta les amigues de la Sophie, les cuineres de l'hotel i els vilatans que es queden bocabadats amb els turistes famosos que han vingut a portar-li vida a l'illa. Mamma Mia és una de les pel·lícules més glorificades que he vist mai. Com de representatiu és que, mentre aquestes 3 turistes anglòfones ballen i fan el beneit per l'illa, els autòctons passin el temps treballant i preparant la boda. I el pitjor de tot, que ho facin gaudint. Per cert, una de les primeres escenes de la pel·li ens explica que el nòvio de la Sophie pretén fer-li una pàgina web a l'hotel i instal·lar-hi internet per a donar a conèixer l'illa al món. Aviam, m'estàs dient que a Grècia, una de les zones del planeta més massificades i desolades pel turisme, encara hi ha una illa a la qual els Airbnb i la indústria del ciment no han arribat? A més, què passa amb els habitants de l'illa? Què en pensen del fet que un entrepreneur yanqui en plena crisi de mitjana edat i en complexa de Salvador Blanc vingui a gentrificar la seva illa? L'escena que trobo més paradigmàtica de tot plegat és el número de Dancing Queen. En aquest, les 3 guiris fan una marxa al ritme de la música i, pel camí, les dones de l'illa deixen de banda les seves tasques i estris per a unir-s'hi. Aviat, la marxa esdevé una processó femenina que finalitza l'embarcador, on tothom es capbussa a l'aigua en una mena de catarsi feminista que convida les dones a celebrar la seva feminitat com una cosa alliberadora. I és fotut, perquè és una escena que vol evocar sororitat i emancipació, però jo no puc evitar pensar que quan el numeret musical acabi, aquestes dones tornaran a treballar al camp, a fer la bugada, a netejar la casa i a cuinar. Tot això mentre aquelles 3 a les quals han seguit gaudeixen de les vacances, ballen, s'emborratxen i tenen romanços d'estiu. És molt problemàtic representar d'aquesta manera la població local. Ja hauria de ser prou simbòlic que aquests acabin esdevenint actors de repartiment a la seva pròpia llar.
Vull dir, tenim el test de Bechdel per evidenciar com de pobra és la representació femenina al cinema, però si en tinguéssim un similar per a la representació dels habitants del lloc on s'ambienta una pel·li, Mamma Mia no aguantaria ni un assalt. I és encara més problemàtic quan nosaltres ens ho mengem com si res. Vull dir, es nota que aquesta pel·lícula ha estat escrita i dirigida per britànics, i tot i que no sigui justificable, al capdavall forma part de les seves fantasies sobre el turisme i la gent del Mediterrani. Però els catalans sabem de primera mà quina és la versió real d'aquest mite. Barcelona és ara mateix la ciutat més massificada del planeta, amb 200.000 turistes per quilòmetre quadrat. Això és tota la població de Sabadell, la 5a ciutat més gran de Catalunya, concentrada a cada quilòmetre de la ciutat. I, tot i així, som capaços de digerir el que ens explica aquesta pel·lícula com si res? Quan vaig explorar a internet què veien exactament els altres a aquesta pel·lícula, vaig trobar un blog on una tal Erin Thomas parlava sobre com Mamma Mia és una pel·li feminista perquè agafa aquestes 3 dones fallides i rebutjades per la societat i les mostra felices, fortes i independents. Però oblida que aquestes 3 dones, en teoria repudiades socialment, són una autora d'èxit internacional, una divorciada que neda en bitllets i la propietària d'un hotel a un país estranger. I em pregunto, què té de transgressor que aquestes dones estiguin solteres i no siguin mestreses de casa si l'alternativa és el model de la girl boss emprenedora que s'ha fet ella mateixa? Què té de trencador cantar i celebrar la feminitat des de l'alliberament i no l'opressió mentre tens a dones cuinant i netejant per a tu i el teu negoci turístic? I escolta, què és això que l'únic home que es mostra vulnerable emocionalment i que mostra rebuig quan un grup de desconegudes el toca i corda un pal acabi sent gay? Una cosa és escriure una història sobre un home redescobrint o revelant la seva sexualitat als 50, i una altra molt diferent és llançar la bomba al final com a excusa per a no crear un triangle amorós. Vull dir, jo m'he de creure que aquest paio s'ha enamorat d'un altre personatge que no apareix en cap altre moment a la peli? Perquè no hi ha cap escena on això es reveli o es faci intuir. Si és que fins i tot he hagut de buscar a internet si de debò se suposa que en Harry surt de l'armari al final de la peli. Perquè és que és tan superficial i està tan malament escrit que no queda gens clar. A més, què coi és això? De debò m'he de creure que això és un gest d'amor o erotisme entre 2 homes? Sisplau, he vist més passió i subtext homoeròtic a Top Gun Maverick, una de les pel·lícules més heteros de la història recent. Però bé, torno a repetir el que he dit fa una estona. Ho entenc, que és normal. És normal que Mamma Mia agradi. És normal fantasejar amb el que seria la vida si fóssim exitosos homes de negocis. És normal sentir-se captivat per aquest petit tas de com podria ser la vida si formessis part de la minoria privilegiada, sense totes les dificultats d'una vida assalariada. Però tant tu com jo hauríem de saber que tot això és fals. Que rere homes i dones de negocis rics i exitosos hi ha els que han de sostenir aquest món amb les feines que els de dalt no volen fer. Els que han de sobreviure amb les sobres i els que s'han de sentir com un estranger a casa seva. En fi, que t'agrada Mamma Mia? Doncs endavant. A mi hi ha desenes de pel·lícules dolentes i problemàtiques que m'agraden. Cadascú té dret a que li agradi qualsevol obra, però si ens agrada hauria de ser pel que té, pels seus mèrits propis, no perquè hi projectem el que ens agradaria que fos. Potser puc semblar que m'estic passant de moralista i que sóc un aixafaguitarres i un amargat, però si dic això és perquè penso que mereixem més. Perquè penso que respectar-nos a nosaltres mateixos passa per identificar aquests missatges tan nocius però que passen tan desapercebuts. No es tracta de renunciar a les coses que t'agraden, sinó d'aixecar la mirada i ser conscients que totes aquestes petites obres que ens intenten vendre com a entreteniment barat estan carregats de política i d'una visió pròpia del món. Perquè tot art, independentment de la seva condició, és polític.